Una trentena d'experts i professionals en la gestió d'energia sostenible analitzaran a Salou l'impacte del canvi climàtic i els nous desafiaments que comporta en municipis turístics com la capital de la Costa Daurada. Serà en el marc de la tercera edició del Salou Congress, que celebrarà el TAS el proper 19 de novembre i que tindrà com a objectiu impulsar estratègies de sostenibilitat per adaptar els destins turístics a les exigències climàtiques i socials del futur. La convenció vol posar en valor també les iniciatives que ja s'estan duent a terme a Salou per adaptar-se al canvi climàtic i posicionar-se com un referent en turisme sostenible. Una de les proves que és del que jo estic parlant és aquest refugi climàtic que s'ha creat recentment entre el que és l'Avinguda de la Pedrera i també el que és el carrer Pompeu Fabra, d'una gran extensió on la gent, doncs, en els punts de més calor, poden anar allà i trobar-se un espai de comoditat, un espai de benestar, etc. Com no destacar tota la feina que s'ha fet des del punt de vista de recuperació mediambiental i paisatgística del litoral de Salou, amb el camí de Costa Salou, i amb més de 10 parcs en el seu voltant.